Hola, bones. A Clos Montblanc, per aquestes dates, us volem fer tota una sèrie de recomanacions amb diferents plats de Nadal i amb diferents vins que tenim al celler. Aquesta vegada volem parlar de l'escudella, la pilota i la cardolla. Un plat força calòric, que al final és un brou vegetal, també amb parts animals, com és la botifarra negra i la costella o la botifarra blanca, i la pilota, que al final és carn de porc amb les seves espècies. Aquí, clar, necessitem dos vins amb una mitja densitat, amb corpulència, però amb elegància. I hem triat dos vins que li poden anar molt bé. El primer que és el Chardonnay, que és el nostre Chardonnay fermentat en bota amb 3 mesos de fusta, que és un vi amb molta fruita, perquè al final la varietat Chardonnay té aquesta fructuositat i aquest toc de fusta que fa que tingui aquesta mitja densitat que pensem que li pot anar molt bé amb el brou i amb la pilota. I de segon, una que pot ser sorprenent, però és un vi negre, que és un trapat. Trapat que a part és la varietat autòctona de la Conca de Barberà. Aquest està criat amb una criança de 10-12 mesos i al final és un vi amb molta fruita i amb aquest toc de fusta, amb aquesta densitat mitjana que ens pot anar molt bé amb l'escudella i la cardolla. Res més, gràcies i salut.